Aquesta és la línia de salts més llarga del Bike Park de la Clau. Són 13 salts que comencen molt tècnics, petits, i mica en mica es van fent grans amb el desnivell. Creuem tot el Bike Park i descobrim els últims 5-6 salts enormes més grans del Bike Park. Són salts de dirt jam molt extrems, d'alta dificultat, d'alt nivell, i aquí ens divertim moltíssim els que ja tenim una mica de rodatge. És genial.